Sì, un po' più normale. Se faccio la mano faccio posso andare. Non sì, non so la cosa che si è portato per me e sono andato. Sì, la c'è lì, sì. Alguns no, però sono cose. Il mio che ha fatto il primo martino che arrivava a casa a parlare e sentirsi da me. No, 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 prima, che tu sei. Oh, che era sempre protagonista e si nota che sa molto di suo erudito e io non so niente, so se la punta sta un po' qui. L'ultimo punto, il poeta che sa di tecnici, fa una cosa altissima. Penso che non la libera non più pubblicata in tutto il mondo. Non pubblicata a scuola, sì. Io l'ho registrata prima. Un famoso informatico. Hai detto, un famoso informatico. Un sondrone di acqua, un maestro, un guardo, un super. Sì, io lo chiedo, un passato a Eta, si sta mirando. E tutto il giro di internet, mi sono sconosciuto un buon mondo, non ho scritto, non ci sono più, non ho più male, non ho più.
simpática y guapa. Y bueno, no me van a pasar, me disfruto con mucho, me toca para un poco. Y no sé, no sé, me gusta, no me pinta, o me sienta, que es muy agradable, ¿no? Muy agradable, que es maqueta, con un tipo de extinta de ansia, pero yo... No, ya, lo he visto. Sí. De aquella que lo que quieras, contigo siempre. Aquella que ni un ni hora. Exacto. Este me gusta loco. Ah, me llama. No, no. Pero que me mira por debajo de mí. Que ya está con loco. Que ya está con loco. Está bueno, ¿eh? Bueno, esto es... Ostras, mira, lo de la rusa usa todo la rusa. A ver, no es que vendí un correo. La rusa, en principio una novia rusa, de 22 años, me va a enviar un día un correo. No, ni puta de... A mí me las escribí, tal, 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 buscaba amics per la Rússia, perquè ja Rússia els homes tenen molt vodka i no sé què, tal. Era un estudiant secretari de direcció, i va ser un tastat, era molt, molt de gust d'intentar, que era un correu de 22 anys i que era molt gust. I em va fer una reunió, 4 anys, i em va donar contestar unes cartes bellíssimes. Que vol venir, que em vol conèixer, i escolta, xin de Rússia. Però clar, no em demana res, si tingués envien diners o... Ni, bueno, aquí hi ha una màfia, una cosa, però... Si ella diu que paga la lliça i que ve aquí a Rússia, que ve aquí a Barcelona, que coneixen, no em demana res. No, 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 no estarà tant. No, és que... Quiere iniciar una vida conmigo. Y que tengo 62 años, supongo que sí, ¿no? Si aquí debe haber una trampa, no sé. No, no, si me mira su culo, es que está preciosa, son de la mateixa noia, això és evident, preciosa, rosa, guapíssima. Però, clar, jo em pregunto, on és la trampa? Si no em demanen res, només que te la vagis per veure el cor, ja està. Sí, jo m'he conegut, jo m'he conegut, que m'he conegut un paquet. És que estic rumiant, se va venir a Guadalajara abans d'ahir, vaig dir, i dic, això són estats, prostitució, però clar, si la tira pel seu compte, no sé, aquí no poden mentir res. Si és mentida, no és mentida, no passa res. I si la tira de veritat, també pot ser, també hi ha la possibilitat. Per què? Clar, no sé, només em vol conèixer. I ja s'està preparant l'analitzat per venir aquí i que li confirmi si em pot confiar, em pot confiar el seu cor. És raríssim, és raríssim. Però clar, jo li dono volta i no és la trampa. Però bé, sí, però no diria ni... No, home, no diria que no, que no. Jo m'he quedat fent una vida bona. No, home, ets molt guapa. Exactament. Tomàs, molt tinqueres, dins. Allò, que jo ja t'havia dit. Bé, aquest darrer, no? Ara pel centre Morenet. Eh? No, no ho sé. No, ara em vaig a Morenet, pel centre. Així m'ha dit. Bé, no m'acord. Doncs gràcies per tornar com sempre, ja t'ho tu la setmana que ve, si vols, i necessitem més de primera cosa mitja. Sí, m'ha de fer. Vinga, gràcies, no ens adreu.